davant del Palau de Vidre perquè creiem que el pavelló de vidre necessita una solució. Necessita una solució perquè ja veieu que està deixat de la mà de Déu. És una vergonya per Lleida. Els camps elisis són molt bonics i això el que fa és que es destorba tot l'entorn. Nosaltres, pel pavelló de vidre, tenim dues opcions. La primera és fer un estudi tècnic de en quines condicions es troba aquest edifici. Si aquest edifici ens diuen que s'ha d'enderrocar perquè l'estructura no aguanta, l'estructura està molt alta, doncs nosaltres proposem fer l'estanc aquest que havia, és a dir, tornar als seus orígens. Però si ens diuen que l'estructura està bé i que se pot reformar, nosaltres creiem que en aquest moment de crisi no estem per enderrocar res, és a dir, tenim que aprofitar tot el que tenim, ara ho tenim que ficar bonic, ho tenim que ficar que formi part d'aquest entorn que és molt bonic. Nosaltres proposem fer un jardí botànic. Nosaltres ja sabeu que a Lleida tenim la Universitat d'Agrònoms, a Lleida volem potenciar l'agricultura, llavors nosaltres potenciaríem que fos com un gran hivernacle en el que les persones poguessin gaudir de diferents espècies tropicals. Nosaltres dividiríem el palau en tres zones. Una zona que seria zona desèrtica, que podrien tindre una gran col·lecció de cactus, després una zona de boscos templats i una altra zona tropical. Cada zona tindria les seves característiques de llum, humitat i les condicions que necessitessin aquestes plantes. També podríem tindre orquídies, per exemple, que estan molt valorades. Això formaria part d'un conjunt turístic. Aquest conjunt turístic seria una part els propis camps elisis, que són molt bonics, després el parc, aquest hivernacle, el parc botànic, i després això ho uniríem amb l'arborètum. I faríem com un recorregut turístic per tot el que seria la nostra botànica i botànica de fora, és a dir, botànica tropical. Això estaria molt bé, l'unir aquest recorregut a l'arborètum, perquè ens vincularia amb la Universitat de Lleida d'Agrònoms. I això el que faria és que tingués un sentit també didàctic, no solament per gaudir, sinó un sentit didàctic que faria que els nostres universitaris poguessin experimentar i després els ciutadans gaudir d'aquestes espècies i els escolars vindre aquí a fer experiments o estar en contacte amb la natura. Això seria un avantatge. I l'altre avantatge seria com pol d'atracció turística, no solament per la gent de l'Estat i la gent de Lleida, sinó també per la resta d'Europa.